Ella va agafar, fèiem el mètode de bany, sopar i dormir. Va haver uns mesos que vam estar bastant irritats i nerviosos perquè no ho aconseguíem, no? Però bueno, va passar un període, no sé si va fer algun canvi o alguna cosa, i la veritat és que la deixem i dorm tota la nit. Com ho vau aconseguir? Amb algun sistema especial? Vam decidir deixar-la, que plorés mitja hora només, perquè més tampoc és molt... passes malament, veus que la cria també no saps fins a quin punt ho estàs fent bé o no, no? Llavors, un parell de dies i deixar-la plorar fins que ella ja va començar a dormir i el tercer dia molt bé. Clar, mitja horeta és relativament poquet, no, Birna? És aquest el mètode anomenat mètode estivill. Si és més de mitja hora potser és molt més complicat pels pares, no?, poder seguir-lo. Sí, jo penso que són mètodes que primer, o sigui, abans de pensar si al nen li funcionarà, que els pares siguin, a veure, que vegin que ho podran assumir, no?, aquest mètode, perquè, clar, escoltar un nen ja plorant 2 minuts realment es fa molt llarg, no? Imagina't mitja hora, imagina't una hora, no? Primer, si els pares podran complir. Què diu exactament? Deixar el nen plorant i a poc les visites dels pares a anar a l'habitació es van distanciant, no? Fins que el nen, clar, lògicament, veu que no ve l'estímul del pare i per nassos té que aprendre a dormir sol. Que jo, sincerament, trobo que és un mètode bastant dràstic i no amb tothom, amb tots els nanos es pot fomentar, no? Hi ha nanos que també són més nerviosos, hi ha nens que són prematurs, no es pot aplicar aquest mètode, potser la teva potser era una nena bastant que l'heu educat amb rutina, és una nena bastant segura i de seguida ho ha agafat, no? Amb nanos que realment aquest mètode, perquè normalment es dona 10 dies per aplicar-ho, veus que no l'agafes, hi ha altres mètodes que jo penso que ensenyar a dormir sense plorar, sense que ho vegin com un trauma, una miqueta el que parlàvem en un principi, i hi ha altres estratègies. En el cas dels nens prematurs, que cada cop n'hi ha més, aquest mètode serveix, no serveix? A veure, pot servir amb algun nen, però també els temes prematurs, si és prematur extrem, depèn de les setmanes de gestació que va néixer el nen, però clar, contra més prematur sigui, lògicament aquell nen té el sistema neurològic i nerviós més immadur, en el qual són nens molt excitats, molt nerviosos, i que reclamen d'alguna manera estar a l'útero materno, que ha estat 2 mesos que no han estat com altres bebès. Llavors, al deixar-los plorar, a vegades l'excites més, el nen. Llavors, una miqueta ensenyar-li a dormir sol, però això sí, amb un acompanyament de dir, bueno, doncs mira, l'agafo sense haver d'excitar-lo, li pots fer alguna carícia, aconar-lo, i sempre quan no se't quedi dormit als braços, perquè sí que quan el deixes a la cuna, lògicament el nen se'n recordarà, estava als braços de la mare i tornarà a reclamar, no? És important que tu vegis que ja més o menys està conscient en la son, que està tranquil·let, i ja poses a la cuna. Abans que es dormin als braços, que es dormin al bressol. Això sí que és important, sí. No a sobre, perquè també el pare pot estar 2 hores aconant-lo, però per només donar-li aquesta tranquil·litat, que el nen agafi aquesta confiança i seguretat amb la mare. Que estàs allà. Exacte. I ja està, després li toques una miqueta al culet, alguna palmadeta, i el nen ja es queda tranquil i a poc l'anirà agafant. I després el mateix, d'aquest mètode, a l'entrar a l'habitació, que cada vegada, inclús cronometrar els minuts, que cada vegada sigui més distància, i arriba un moment que el nen ja s'oblidarà que té que entrar la mare o el pare. En el teu cas, Iolanda, en què t'has trobat? Nosaltres des que va néixer ha tingut molts problemes per dormir. Hem intentat sempre seguir una rutina i no ens ha funcionat mai bé el fet de seguir les rutines. El mètode de deixar-lo plorar no ens va agradar mai, ho vàrem intentar quan érem més petitet, però vam estar un dia 2 hores al criu plorant i vam dir que això no ho volíem. És massa temps. És un patiment familiar, no, a vegades? Sí. Aleshores, el que sí que vam estar intentant és que el nen aprengués a dormir-se sense plorar i el deixàvem al bressol, quan plorava anàvem, l'agafàvem, el calmàvem, el tornàvem a deixar. I amb això el que hem anat aconseguint és que el criu dormi més per la nit, dorm unes 5 o 6 hores seguides, tampoc no dorm tota la nit del tirón, però no se sap dormir sol. I és una mica la lluita, sobretot ara que té moltes ganes de jugar, és deixar-lo al bressol, només vol aixecar-se, es posa a gatejar dintre el bressol, a jugar, i al final tens que anar, estar-te amb ell, agafar-li la mà perquè es calmi, i un cop o 2 a la nit es desperta encara. Una cosa que m'has fet recordar, que jo penso que és important, durant el dia, quan estem amb els nens, que a vegades per comoditat, sense voler, deixem el nen que jugui dintre del bressol, de la cunita, és important que el nen jugui amb l'edat que té 10 mesos, lògicament ja igual, o ja gateja, o que estigui al terra, o en un parc o en una catifa, perquè s'associa que durant el dia el deixes a la cunita, que és el lloc on ell pot jugar, pot treure el cap, pot gatejar, doncs clar, per la nit una miqueta farà el mateix, no?
Això que és important. O sigui, el bressol només per anar a dormir. Les altres coses s'han de fer fora. Que associïn, com a l'anterior programa vam parlar el tema de l'estudi, que el nen té que associar que aquell jo que és només per estudiar, doncs el tema de la cunita, igual. És com el llit, no? De grans també ens va millor. Exacte. El llit per una cosa, i tota la resta, llegir o fins i tot veure la tele, millor fora, no? Exacte, nosaltres inclús ho recomanem amb gent que té insomni, quan no pots dormir, millor que t'aixeques a donar una volta i quan t'agafi la son tornes a anar al llit, no? Inclús amb els nens, jo a vegades també comento que si el nen, a veure, està molt bé establir la rutina, perquè jo penso que és molt bo, ajudes a relaxar-lo, i clar, amb aquestes edats és bo, per exemple, que entre 8 i mitja 9 se'n vagin al bressol, a la seva habitació a dormir. Però si aquell dia, pel que sigui, que ara comentarem, la siesta ha sigut molt llarga, o pobret, la rutina ha canviat perquè hi ha hagut un aniversari, una festa, o la dinàmica familiar és massa activa i el nen veu que hi ha una mica de festa i no pot dormir, doncs no cal tampoc forçar-lo, no? Doncs no passa res, deixar-lo una estoneta a la trona o al parc sense gaire activitat física